A la regió de Kharkiv, quan vaig arribar després de l'inici de la invasió a gran escala, crec que era maig o juny de 2022, la meitat del centre de la ciutat estava destruït perquè els russos atacaven intencionadament edificis governamentals, principalment al centre de la ciutat. Així que la meitat del centre estava completament destruïda, edificis buits, edificis bombardejats per coets. La ciutat estava gairebé buida, molt poques persones. La meitat dels que quedaven estaven relacionats amb l'exèrcit o s'hi havien unit. Així que cada segon al carrer portava uniforme militar. La ciutat estava bàsicament mig buida. Pel que fa al Donbass, durant tot aquest període, és una zona molt especial, molt industrialitzada. Per això és difícil per ambdós bàndols del conflicte avançar-hi. Probablement ho has vist als mitjans, si seguies notícies de guerra, que la línia del front es mou molt lentament en qualsevol direcció perquè és una zona molt industrialitzada. Fàbriques, edificis pesants, tota la infraestructura relacionada amb mines de carbó i la indústria de ferro. No són camps ni boscos. Hi ha edificis i la majoria són relacionats amb indústria pesada. És molt difícil moure's allà. Si intentes conquerir o recuperar la zona per part de l'exèrcit ucraïnès, és molt dur. A més, la gent del Donbass té un caràcter molt especial, conegut, especialment la gent de petites ciutats industrials. Durant aquest període, des de l'inici de la invasió, tothom que podia anava al Donbass des d'altres zones d'Ucraïna. Per exemple, la ciutat de Pokrovsk, que ara és gairebé primera línia i gairebé capturada, era un gran centre per a tots els humanitaris del país. Hi venien tots els periodistes, voluntaris i treballadors humanitaris. Accidentalment, les ciutats del Donbass es van omplir de gent de tot arreu, fent tot tipus d'accions per defensar aquella terra. Si has tingut l'oportunitat de parlar amb gent que viu a la zona del Donbass o a la regió de Kharkiv, o inclús amb militars, quina ha estat la seva experiència després de 3 anys de guerra? Hi ha diferents tipus de persones allà. Alguns, diguem-ne, activistes locals que fan coses relacionades amb la defensa d'Ucraïna i en particular del Donbass des de molt abans, des del 2014. He conegut aquest tipus de persones, grans patriotes de les seves ciutats, de la seva terra, que intentaven mantenir-la ucraïnesa i defensar-la molt abans que comencés la invasió a gran escala. També parlàvem sobre la necessitat d'armar el Donbass, protegir-lo, construir infraestructura allà per mantenir-lo ucraïnès. Molta gent, com he esmentat, té aquesta mena de mentalitat especial que es desenvolupa en ciutats mineres petites, una mena de mentalitat proletària, diguéssim. Aquest tipus de persones sovint es desmoralitzen a causa del que està passant i ja no confien en ningú. Només volen que la guerra s'acabi. Voleu un alto al foc i molt sovint no els importa sota quin govern viurien, Rússia, Ucraïna, Xina o qualsevol altre. Només volen que tot això s'aturi. Molta gent que vivia al Donbass ha marxat de la zona. Aquesta terra està mig destruïda. La meitat de les ciutats està destruïda, moltes sota ocupació russa, i encara mantenen una mena de vida, però continua degradant-se. Ara mateix, a la primavera del 2025, les úniques ciutats que mantenen una vida més o menys civilitzada són Sloviansk i Kramatorsk, al nord del Donbass, prop de la regió de Kharkiv. La resta de la zona està en gran part buida, perquè la gent no pot viure en aquestes condicions o està mig destruïda.